Us llegiré un fragment del llibre La Patum de Berga, de Jaume Ferràs. Les fotografies són de Climent i Manel Escobet i la presentació és a càrrec d'Agustí Ferrer i Gasol. La ciutat de Berga és capaç de crear cada any per Corpus una nova dimensió, lúdica i misteriosa, estètica i captivadora. La Patum, només qui ha viscut aquesta festa en tota la seva intensitat, pot copsar-ne els pregons sentiments que desvella, perquè la Patum ultrapassa tots els registres amb la seva magnitud col·lectiva, desbordant i purificadora.